Molt bon dia, diputada Pajares, diputada Nieto, diputat Riba, resta de diputats que es puguin seguir després en la gravació i persones interessades, molt bon dia, persones companyes del tercer sector que esteu avui també aquí. Gràcies per donar-nos l'oportunitat de comparèixer avui i explicar la nostra posició respecte a aquest avantprojecte de llei. Abans ha comparegut el president de la taula, el senyor Travado. Per descomptat, la Confederació subscriu tot el que ha dit la taula, igual que la taula subscriu tot el que diu la Confederació, fins i tot diria que subscrivim i subscriu tot el que ha dit DINCAT també en aquest moment, que també és tercer sector. En tot cas, jo també, com que soc molt didàctic, 6 àmbits, 6 posicionaments, després faré un resum perquè no es perdin res. Per tant, poden escoltar-me i quasi que més bé que puc dar. Unes xifres abans, unes xifres. El tercer sector social, 3.000 entitats. 3.000 entitats que no són només entitats, són vides i compromisos. Totes les entitats tenen, ho dic molt sovint, totes les entitats, totes, de la primera a l'última de les 3.000, tenen a la seva missió transformar el món com a objectiu. Totes. És l'únic sector econòmic d'aquest país que té a la seva missió aquesta finalitat. Ho dic perquè això és important i després veurem per què és important. Tenen 2 milions de persones, 120.000 persones treballadores, que són més persones treballadores que l'agricultura i la indústria metal·lúrgica juntes, gairebé les mateixes persones que les TIC a Catalunya. Vull dir que tenim una capacitat de moure persones treballadores molt important. Aquestes persones que es dediquen des de la salut mental, l'atenció precoç, la gent gran, l'acció social, la discapacitat, en general, tot el cicle de vida de les persones, des del 0-3 fins a l'època de gent gran. Són persones que treballen per persones, persones per persones. Som un pilar de l'estat del benestar, com s'ha dit moltes vegades, juntament amb salut i educació, serveis socials, és el tercer o el quart, si comptem les pensions, pilar de l'estat del benestar. No som una despesa, no ho dic jo, no és una despesa dels serveis socials, ho diu contínuament la consellera de Drets Socials, no és una despesa, és una inversió. I també es diu que els serveis socials són una infraestructura democràtica. Això no ho dic jo només, no ho diem nosaltres només, també ho diu la Marga León, que és la catedràtica i directora de l'Institut de Governança de Política Pública, de la UAP. Per què és una infraestructura democràtica? És molt més enllà, els serveis socials, molt més enllà que un servei. Garanteixen l'exercici efectiu dels drets socials. Garanteixen l'exercici efectiu dels drets socials. I això és molt important, perquè segurament és l'avenç més important que hem tingut en la societat moderna. No fa gaire temps que no existien, no fa tant de temps no existien, i creiem que aquesta és una qüestió molt important a destacar. També la infraestructura democràtica vol dir que tenim i hem d'adquirir un compromís col·lectiu de no deixar enrere ningú. Això ho deia d'una forma molt més poètica l'exconseller Campuzano, que deia que ningú es quedi atrapat a viure en les condicions en les que va néixer. Nosaltres no volem deixar ningú enrere. El tercer sector és garant d'aquest dret, d'aquesta execució d'aquest dret. Situa la dignitat de l'ésser humà, de la persona, al centre. El tercer sector, i això els sonarà molt, treballen per l'interès general. Si jo els preguntessin a vostès per què es van fer, una cosa que faig sovint, per què es dediquen a la política, molt probablement dirien que per ajudar les persones i per un interès general. Doncs compartim aquesta finalitat. El tercer sector també persegueix la mateixa finalitat. En tot, és una oportunitat històrica aquesta llei i la Confederació és un aliat de totes vostès per aprovar aquesta llei. Som un aliat, som un partner. No som un proveïdor o una proveïdora qualsevol, som un aliat. Aleshores, només queda que vostès decideixin com volen que sigui aquesta infraestructura democràtica a través d'aquesta llei, com volen que sigui aquesta oportunitat. Ara mateix tenim mercantilització, preus, costos. No creuen que seria millor desmercantilitzar, mesurar l'impacte social, apostar per la qualitat? Això és el que nosaltres volem en aquesta llei. Hem de superar la lògica de la competència entre proveïdors i la lògica del lucre. Els serveis d'atenció a les persones no són un negoci. Ho repeteixo per si no queda clar. Els serveis d'atenció a les persones no són un negoci. Per tant, aquesta llei és una oportunitat que no s'ha de mesurar en clau de mercat, sinó de responsabilitat col·lectiva en pro de l'interès general.
només el tercer sector pot garantir, que no hi hagi benefici privat. Com volem que siguin els serveis, com volem que siguin els serveis socials d'aquest país? Volem que vagi tot íntegrament a cuidar les persones o volem que una part es converteixi en benefici privat? Això només, lamentablement, només ho pot garantir el tercer sector. Per això, dels 6 punts que deia, el primer, que és el que més m'he extès, no es preocupin, que arribarà a temps, demanem la reserva general dels serveis socials en favor del tercer sector. Aquesta és la primera i gran preferència que nosaltres tenim. I això ho fem no només perquè nosaltres ho diguem, que ja està bé que ho diguem nosaltres, sinó també perquè Europa ens dona la raó. Les directives 2014-24, 2014-23 del Consell Europeu i sentències complementàries que hi ha del TSUE avalen aquesta possibilitat de dotar els serveis socials a la preferència absoluta i quasi l'exclusivitat a les entitats sense ànim de lucre. La reserva que nosaltres demanem per al tercer sector no vol dir, no obstant, tancar la porta a que ningú més hi pugui entrar en els serveis socials. Només faltaria, no perseguim això. En tot cas, sí que creiem que el tercer sector pot fer-se càrrec de tot el creixement que hi hagi a partir d'ara. I en tot cas, que sigui de manera subsidiada i justificada, que puguin col·laborar altres formes mercantils en la prestació dels serveis socials. Segon posicionament, descontractualització, que també el senyor Calmet s'ha referit bastant, totes les compareixences s'han referit. Aquí nosaltres demanem que hi hagi una revisió, sobretot del llenguatge, perquè és normal que el legislador, o el prelegislador, perquè és un avantprojecte, incorri sense voler en nomenclatura de clau de contractació pública, creient que s'ha de fer un esforç en què això no sigui així. Tercer punt, sostenibilitat econòmica i condicions laborals dignes. Miren, per poder construir futur necessitem certeses. Sempre ho diem, necessitem certeses. Per tant, necessitem un marc econòmic estable i previsible. Fa molt poc, fa uns dies, van signar un acord històric d'un document de bases per l'equiparació salarial fins al 2030, amb increment de tarifes i trasllat a salaris. Potser estaria bé que aquesta llei fes un piquet l'ullet una miqueta a aquesta referència d'aquest document i per picar l'ull vull dir referència legal explícita, per si no queda clar. El mateix passaria a la llei del tercer sector, la llei d'economia social. El triple marc legislatiu que nosaltres diem potser estaria bé, que és la seva missió, difícil missió, d'anar teixint la normativa d'aquest país, potser estaria bé que recollissin tota la normativa i la teixissin i aquesta norma, que és tan important, també recollís totes aquestes altres normes, almenys alguna referència legal. Demanem també, per cert, que la durada dels concerts sigui com a mínim de 5 anys, perquè es parla de 10 anys de màxim, però no es parla d'un mínim, 5 anys de durada mínima, és el que nosaltres pensem que haurien de tenir. Totes les proveïdores han de tenir, la quarta qüestió, totes les proveïdores han de tenir les mateixes regles. Les administracions públiques també han de seguir les regles de control, transparència, etc. La cinquena qüestió, el perímetre del sistema, que aquí a la taula el senyor Travado s'ha referit àmpliament i per tant jo no insistiré tant, però demanem que no hi hagi una fragmentació de les unitats, demanem que, per exemple, el Servei d'Inserció Laboral de Persones amb Discapacitats i Especials Dificultats, que és coneixedor d'INCAT, que no depèn de drets socials, per què no podem fer que aquest servei també estigui dintre de la concertació? De fet, és el que hem de fer, ser ambiciosos en aquesta norma, en aquesta llei. Volem una llei que sigui ambiciosa, volem una llei gran, doncs ampliïn el perímetre d'aquesta llei. Per últim, sisena consideració, l'Agència Pública de Serveis Socials, totalment d'acord en la seva creació. La taula també s'ha referit a la creació del CAT social, que també estem d'acord. Demanem garantir la presència del tercer sector social dintre dels seus òrgans de govern. Creiem que no pot ser d'una altra manera, creiem que no pot ser d'una manera diferent, com ja s'ha fet en altres àmbits i en altres agències. Ens posem a la seva disposició en la fase d'esmenes per construir de manera activa qualsevol cosa que vostès considerin respecte a aquesta llei. Resum molt ràpid.
reserva del tercer sector, descontractualització, sostenibilitat econòmica, igualtat de règim en l'administració pública, ampliació del perímetre i una agència pública de serveis socials amb presència del tercer sector en els òrgans de govern. El tercer sector és la resposta a poder fer un model de país diferent en els serveis socials. Recordin el que hem parlat al principi, l'interès general i voler transformar el món és exactament el mateix que vol vostès com a classe política i el mateix que vol la ciutadania. Només per acabar, dir que aquesta llei demanem que sigui amb la màxima urgència possible, si és possible tan urgent com s'han fet aquestes compareixences. Moltes gràcies.